Soc Maria Garriga Miró, visc a Benimaclet des de l'any 1988. He sigut presidenta de les dones veïnals. Soc una dona una mica revolucionària. Organitzava moltes coses i m'ho passava molt bé. Jo m'ho passava bé i suposo que les dones també, perquè encara m'estimen molt. Es veu que no he sigut molt dominante. Vam intentar lluitar pel barri i que tothom s'impliqués. He intentat viure i jo crec que he deixat viure molt. Ho he disfrutat molt, m'ho he passat molt bé i em sembla que sempre hem sigut unides i felices. No hi havia mal rotllo, ni hi havia xafarderia. Hem estat sempre unes al costat de l'altra. És el meu poble. Jo soc de Barcelona, del barri de Gràcia. I és un barri viu. Saps el que soc més feliç? Perquè veig que m'estimen i que no em criticat mai. Intentàvem fer coses, estar vius. Jo crec que el més important d'aquest món és estar viu.